Podríem trobar un factor dins d'una societat que ens mostre quin nivell de manipulació hi ha? Hauria de ser un factor injust que siga percebut pel conjunt de la societat com normal i que, per tant, seria defès com si fos just. I'm your king. Well, I didn't vote for you. You don't vote for kings. Well, how'd you become king then? The Lady of the Lake. Her arm clad... Podríem utilitzar un símbol més a prop de l'edat mitjana que del progrés. Well, I am king. Oh, king, eh? Very nice. And how'd you get that, eh? By exploiting the workers. By hanging on to outdated imperialist dogma which perpetuates the economic and social differences in our society. If there's ever going to be any progress... Que reinará con el nombre de Juan Carlos I. I quin millor factor hi ha que un rei que ningú no ha votat? Desde la emoción en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva España! Si el conjunt de la societat hi estigués d'acord, de quin nivell de manipulació estaríem parlant? Lleu, normal, fort o extrem? Porque un presidente es un político y se debe a su partido, pero un rey está por encima de los partidos. Un presidente puede ser pobre y dejarse llevar por la tentación, pero un rey, puesto que lo tiene todo, no desea nada. En aquests moments, lleu, si visualitzem el rei només com una simple forma de govern. És més, la diferència econòmica entre una monarquia i una república són els gairebé 8 milions d'euros que es destinen cada any a la Casa Reial. Però un rei no deixa de ser un ésser humà. Si després que el conjunt de la societat conegués alguns afers extramatrimonials i algunes dades de diners de dubtosa procedència, continués estant d'acord amb aquest símbol? De quin nivell de manipulació estaríem parlant? Lleu, normal, fort o extrem? En aquests moments podríem dir que normal, sempre que el visualitzem com una forma de govern humana amb els seus defectes. I si hi ha persones que cobren un sou per mantindre tot igual i defendre'l i que fins i tot estarien disposades a donar la seva vida per ell? Imagine a king who fights his own battles. Wouldn't that be a sight? En quin nivell de manipulació estaríem? Lleu, normal, fort o extrem? Fort. Perquè donar la vida per una altra persona és molt fort si mai has compartit taula en Nadal amb ella. Però, i si hi hagués gent, molta gent, que estigués d'acord amb aquest símbol més propi de l'edat mitjana, que ni tan sols l'ha votat i que està disposada a donar la seva vida per ell i que, a més, ni tan sols cobra per defendre'l? En quin nivell de manipulació estaríem? ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! Nivell extrem. Perquè pagar-li milers d'euros a l'any mentre hi ha persones al seu regne que no entenen de sostre, que viuen al dia i damunt estar content i omplir-te la boca defenent-li amb orgull és prou colpidor. Te digo que confiar el destino a individualismos superiores es traicionar el espíritu de la libertad. Soldados, no os rindáis a esos hombres, que en realidad os desprecian, os esclavizan, reglamentan vuestras vidas y os dicen lo que tenéis que hacer, que pensar y que sentir. Os barren el cerebro, os ceban, os tratan como a ganado y como a carne de cañón. No os entreguéis a estos individuos inhumanos. Hombres máquinas, con cerebros y corazones de máquinas. Vosotros no sois máquinas, no sois ganado, sois hombres. Lleváis el amor de la humanidad en vuestros corazones, no el odio. Solo los que no aman odian, los que no aman y los inhumanos. Soldados, no luchéis por la esclavitud, sino por la libertad. Hi hauria color per una persona que defendria el rei fins la mort quan un avantpassat d'eixe rei hi hagués botat foc a la seua ciutat i mai de la vida hi hagués demanat perdó cap dels seus descendents?